del grup parlamentari de Catalunya en Comú Podem, de la senyora Jéssica Albiach. Sí, gràcies, president, i bon dia, president, i bon dia a totes i a tots. President Torra, ahir vostè va intervindre durant prop d'una hora i mitja i va parlar de moltíssimes coses. Tanmateix, no va fer ni una sola proposta per les prop de 400.000 persones que estan a l'atur. Va parlar d'escola catalana, però no va dir ni escola pública ni de lluita contra la segregació. Pel que fa al finançament de les escoles bressol, només va dir allò de mirarem quin marge tenim, quan sabem totes ací que és una eina imprescindible per a la igualtat d'oportunitats. Va agrair la tasca dels treballadors i de les treballadores públiques, principalment durant el 155, i està molt bé agrair, però jo crec que les persones, a més de rebre copets a l'esquena, també volen cobrar. I som l'únic territori de tot l'Estat que encara no ha pagat la paga extra de 2013 i 2014 a les treballadores públiques. Per tant, més enllà de copets a l'esquena, estaria bé complir amb les seues responsabilitats. I a més va anunciar que crearia una secretaria d'Infància, Adolescència i Joventut, quan tots els experts li diran que això és una barbaritat, perquè en funció de l'edat són molt diferents les necessitats. I això sí, el gran titular. El gran titular és que va amenaçar a Pedro Sánchez en inestabilitat a Espanya si en un mes no li presenta una proposta pel referèndum. Ja tornem a tindre damunt la taula la nova versió del Tenim Pressa, que totes a més sabem com ha acabat. Ha acabat fatal. Ja s'han tornat a posar terminis i calendaris impossibles. Això sí, després ha reconegut que necessiten més intel·ligència política i més autocrítica i que cal parlar més clar. Diu això per un costat, però per un altre els fets tornen a demostrar el contrari. Mire, jo avui només tinc 30 minuts, després de 3 mesos d'un Parlament tancat per por a mostrar les seves tensions, la manca de direcció política, la manca de rumb clar i les estratègies contradictòries del seu govern. I ara ens tornem a trobar, després d'aquests 3 mesos, amb un govern que està perdut, que no sap cap a on va i que improvisa, perquè m'ho ha de reconèixer. L'ultimàtum que ahir li va fer a Pedro Sánchez és una de les noves improvisacions. Ho sap vostè, ho sé jo i així ho sap tothom. Però és que a més, ja no només és que improvisen, sinó que a més així tampoc gestionen bé. De fet, quan acabem aquest ple, el conseller Buch haurà de donar explicacions per la incoherent i la mala gestió que van fer d'aquest 1 d'octubre. Van mentir dient que no hi havia càrregues policials, quan sí que va haver, totes van veure la manca de planificació i a més vostè estava animant per un costat els CDRs i mentrestant el senyor Puigdemont es desmarcava. Per tant, en què quedem? Jo crec que és aquesta falta de rumb i de coherència entre el que diuen i el que fan i després volen rentar-se les mans el que està creant aquesta frustració. Frustració perquè, en definitiva, ningú s'està podent sentir representat per aquest govern. Ni aquells que el van votar perquè han vist com les promeses no s'estan complint, ni aquells que fa més d'un any van veure com tiraven pel dret i deixaven a mig camí a mig poble de Catalunya. El resum, frustració. I ara, veient aquesta situació, perquè crec que vostès són conscients, ho volen arreglar guanyant un mes de temps, quan tothom sap que en 30 dies és impossible negociar un referèndum. És que és impossible. I això què portarà? Més frustració? I dins d'un mes tornarem a estar igual? No, pitjor. Doncs pensant en com resumir els reptes i les preocupacions que molta gent tenim davant la falta de rumb del seu govern des del mateix dia de les eleccions, li diria que avui el que Catalunya necessita és que parlem de futur, d'esperança i de vida. De vida en majúscules, que és la vida de la gent comuna. Perquè si ens mirem als ulls, vostè i jo i totes les que estem ací sabem que tot el poble de Catalunya parle l'idioma que parle, visca on visca, tinga la ideologia que tinga. Tots i totes tenim el dret d'avançar cap a un horitzó que siga compartit. Perquè el millor de Catalunya ho ha portat el seu poble i a més és que és un poble obert, és un poble dialogant, és un poble mestís, és un poble pacífic. Som la gent que els últims anys hem demostrat una i mil vegades que volem forjar les nostres vides i que som solidàries. Des del 15M, passant per la resposta al dur atemptat de Barcelona, la Catalunya del volem acollir, la de les vagues generals, la de l'1 d'octubre, la del 8 de març, la que posa en valor la diversitat i ens diu que no estem soles. Així està la centralitat del país i no en l'intent constant d'estibar per empetitir. Ahí és on està la centralitat del país.
I per això li parlaré de futur, d'esperança i de vida, perquè és l'exigència que ens hem d'autoimposar com a representants del poble de Catalunya. És el millor que podem fer per la nostra gent, per tots i per totes aquelles que fan que cada dia Catalunya funcione i que volen reconstruir, més enllà de sectarismes i de mirades curtes. És el millor que podem fer pel 25% d'infants que estan en situació de risc de pobresa, pel 18% de persones que treballen però continuen sent pobres, i aquelles que busquen i busquen feina i no la troben, no n'hi ha manera, i pels estudiants que han hagut d'abandonar la universitat perquè no podien pagar les taxes, per les dones maltractades i assassinades, per les persones LGTBI que són assetjades, pels menors no acompanyats que dormen als carrers de les ciutats, per les persones migrades que no tenen papers i que estan sent explotades, per qui està esperant durant mesos una operació o una cita en l'especialista, per les persones desnonades, per aquelles que es van suïcidar perquè no podien suportar perdre sa casa. I també s'ho mereixen, i és el millor que podem fer, pels que van ser colpejats l'1 d'octubre per defensar les urnes i el dret a decidir, pels dirigents independentistes injustament empresonats, perquè així totes sabem que no n'hi ha rebel·lió, que no n'hi ha sedició i que no n'hi haurà una solució política al conflicte sense que estiguen al carrer aquestes persones. També ho farem per totes les persones, els escriptors, els cantants, els tuitaires, els vaguistes, que s'han vist amenaçades per la llei Mordassa, per la retallada de llibertats i, en definitiva, per un estat que té por de la seva gent i dels pobles que estan exigint els seus drets. I també ho farem per totes les persones que ara se senten frustrades veient com se'ls ha promès molt i no s'ha complert res. Per tots ells i per totes elles creiem que avui cal parlar de futur, d'esperança i de vida. Parlar i posar-nos d'acord, perquè això és el que ens permetrà poder sortir del bloqueig en el que estem. Cal, d'una banda, reduir l'abisme de la desigualtat per a construir una Catalunya millor. I cal defensar consensos amplis davant la retallada i la repressió que estem patint en drets civils i en llibertats fonamentals. Però, president, cal parlar al Parlament, perquè és així on rau la sobirania popular dels catalans i les catalanes. És així on està representada la veu de tot el poble. No s'ha de parlar a un monòleg al Teatre Nacional, no s'ha de parlar a una conferència a Brussel·les. És així on han de rendir comptes, perquè la sobirania no és una cosa que només es proclama cap enfora. La sobirania és una cosa que s'exerceix cap endins, donant la paraula a la gent i donant la paraula a l'oposició. Perquè sense sobirania popular no hi ha sobirania nacional, i aquesta recau en aquesta càmera que vostès han tingut tancada més de 3 mesos perquè la gent no veiés la divisió evident que tenen entre vostès i la manca d'estratègia conjunta. I ahir mateix vostè ho va reconèixer, va dir textualment: cal tornar al treball unitari i deixar de mirar-se de reüll. Això ho va reconèixer vostè. Creu que el seu discurs d'ahir va en aquesta línia? Jo crec que no. President, per parlar de futur, primer el que han de fer, abaixar el teló del teatre i admetre que els coloms volen sols. No cal que ningú es faci volar. Cal escoltar les grans majories. Quan el que tenim davant és tan cru perquè estem en una situació duríssima, el que hem de fer no és ni maquillar-la ni disfressar-la, el que hem de fer és transformar-la. I per això cal reconstruir els consensos a Catalunya. Primer treballem ací i després ja anirem a pactar amb l'Estat. I això no es fa en un mes, és que no pot ser en un mes, no posen aquests terminis impossibles. Vostè mateix ho diu sovint, hi ha un 80% de Catalunya que està a favor del dret a decidir, un 80% que condemna l'acció repressiva de l'Estat i un 80% que no sent la monarquia com a pròpia. Un 80%, per cert, que és el de l'1 d'octubre, que és el del 3 d'octubre i que vostès van empetitir el 27 d'octubre amb una estratègia unilateral que s'ha demostrat fracassada, que s'ha demostrat ineficaç. Una via unilateral que va ser un error, com vostès mateixos reconeixen en privat. Per tant, els demano honestedat. Els demano que facin el favor al país de dir en públic el que diuen en privat, que la DUI va ser un error, perquè d'aquesta manera ens serà molt més fàcil avançar cap a grans consensos que són imprescindibles i que ningú té dret a dilapidar. Perquè si no, és que al final el que tenim són improvisacions i són contradiccions contínues. I és que veiem, d'una banda, algunes veus públiques i molt reconegudes de l'independentisme ara asseguren que tothom sabia que no es buscava que la DUI fos efectiva. Bàsicament perquè sense diàleg ni acord amb l'Estat res serà possible.
Ara altres tenim que admeten que la feina que tenen ara per davant és punxar la bombolla de l'independentisme màgic. Tenim això per un costat, però és que alhora qui tenim responsabilitats de govern està afirmant que el que hem de fer és bastir la república digital, perquè a internet no depenem de l'Estat, oi? Clar, i ahir vostè va dir que estaven avançant en fer efectiva la república. Senyor Torra, això no és parlar clar, això és no fer autocrítica, això és continuar amb les contradiccions. De què estem parlant exactament? Estem parlant de veritats a mitges, de contradiccions, d'improvisacions, de desorientació. Sincerament, jo crec que estem parlant d'un govern que va sense rumb, perquè vostès no tenen una proposta clara per Catalunya. Però bueno, jo ja li he dit que nosaltres volem parlar de futur i això vol dir que de vostè depèn quedar-se amb el 47%, que amb el discurs que va fer ahir jo diria que tot porta a aquest camí, o si vol governar per tot el poble i construir un bloc històric pels drets i les llibertats dels catalans i les catalanes. I quan parlem de drets i llibertats, parlem de democràcia, parlem de mirada àmplia, parlem del dret a votació, de manifestació, d'organització, d'expressió, però també parlem del dret a tindre una vida digna, perquè en definitiva això és l'única cosa que ens dona condicions per a ser lliures, una vida digna. Estem parlant d'un bloc que davant la venjança busca solucions polítiques i que entén que o ens salvem totes o així no se salva ningú. Creu vostè que són capaços de deixar d'una banda el partidisme i amb generositat tractar d'arribar a acords amplis sobre el futur de Catalunya que milloren la vida de la gent comuna? Deia Xavier Domènech al discurs d'investidura del senyor Turull que vostès no tenien estratègia més enllà de l'èpica de la derrota i que vostès no tenien tàctica més enllà de la pura reacció al calendari judicial. I en 6 mesos el que veiem és que vostès han passat de no tindre estratègia a tindre estratègies contradictòries dins del mateix govern, a dir una cosa i la contrària en el mateix discurs. I ho veiem constantment. Ho veiem nosaltres, ho veu tothom i només cal escoltar les tertúlies de la ràdio. I és que ahir vostè no va oferir respostes i ahir vostè no va proposar sortides. Perquè quina proposta té, senyor Torra, per treballar per la llibertat dels presos i les preses polítiques? Que esperem que no sigui condemnatòria. Però i si ho és? Quina és l'estratègia? Què està pensant? Dir que si la sentència és condemnatòria convocarà eleccions? Estem parlant d'això? Això és tot el que podem oferir? Perquè una cosa és no tindre por a les urnes i una altra és eludir responsabilitats creient que convocar unes eleccions se soluciona tot. I no és així. Quin és el camí que no la drecera que contempla per aconseguir un referèndum acordat? Amenaçar a Pedro Sánchez amb inestabilitat a Espanya? Pensem-ho bé. Si podem amenaçar és perquè som determinants. Per tant, per què en comptes de fer servir la força que tenim els diputats i les diputades catalanes al Congrés per amenaçar, no la fem servir, no la utilitzem per aconseguir millores per Catalunya? No serà millor utilitzar-la d'aquesta manera? I parlem de referèndum. Jo li he de dir, tampoc m'acaba de quedar clara quina és la seva idea sobre el referèndum, perquè al mateix discurs li hem escoltat dir que no s'ha de repetir perquè ja s'ha fet. I, per tant, no hem de fer passes enrere. Però, per un altre costat, minuts més tard i al mateix discurs, insta al govern de Pedro Sánchez a convocar un referèndum de manera acordada que ens comprometi a totes a respectar els resultats, com van fer el govern britànic i el de Canadà. En què quedem, per tant? S'ha fet? L'hem de fer? El farem? Ja li dic que nosaltres creiem que cal fer-lo. Cal un referèndum acordat, vinculant i amb reconeixement internacional. Així ens trobaran ara i sempre. Ara i sempre. Altres, abans no, ara sí, veurem. Nosaltres, ara i sempre. Un referèndum que abans de tot s'ha de treballar primer a Catalunya. Ara li dic com. S'ha de treballar primer a Catalunya en un pacte de claredat. Un pacte de claredat. Nosaltres avui mateixa registrem una proposta de resolució que esperem que vostès demà li donen suport per treballar com ha de ser aquest referèndum primer així a Catalunya. Però sense terminis impossibles que només generaran frustració i que vostè sap que són impossibles. Nosaltres des de Catalunya en Comú Podem els vam oferir una proposta molt senzilla per començar a treballar conjuntament, la taula del diàleg i aquest pacte de claredat. I en aquell moment, fixes bé, encara no teníem el pes i la capacitat d'empènyer el govern de Pedro Sánchez que tenim ara. La proposta segueix en peu.
Constituïm una taula de diàleg i un pacte que ens permet arribar a un acord el més ampli possible en aquest Parlament per la celebració del referèndum i per treballar per la llibertat dels presos i les preses polítiques. Una taula del diàleg on, per cert, també hauria d'estar el PSC. Participen vostès, sisplau, a la taula del diàleg i al pacte de claredat, perquè està clar que s'ha de parlar amb l'Estat. Segur, sempre, però és que abans i primer hem de parlar a Catalunya. Fem així primer la feina, aclarim-nos entre nosaltres i després, més endavant, anirem a parlar amb l'Estat. I sí, he escoltat perfectament el que ha dit el senyor Iceta. El que passa és que de vegades a vostès no els acabem de pillar el punt, perquè si arriba a ser per vostès i la votació que van fer vostès ahir, avui no estaríem celebrant aquest debat de política general i avui tindríem el Parlament tancat. Sí. Mire, senyor Torra, la llibertat de les persones empresonades i el referèndum que Catalunya encara ha de fer són un horitzó de treball seriós en què moltes forces polítiques i la immensa majoria de la ciutadania d'aquest país ens podem posar d'acord i fer força. Per tant, li torno a dir, si vostè no té cap pla, accepte el nostre. Busquem les solucions polítiques que reclama la situació d'absoluta anomalia en la que estem. Ja li dic, ni serà fàcil ni serà en un mes. Això ja s'ho puc garantir, però serà. Perquè mentre vostès segueixen sense rumb, desnortats, saben a qui li estan donant espai? Li estan donant espai a aquestes persones que tenim aquí segudes. Li estan donant espai als que tornen a demanar aplicar el 155, als que van a la televisió pública a insultar a presentadores i amenacen amb tancar mitjans de comunicació, als que estan intentant acabar amb el model d'immersió lingüística i acusen falsament els docents. I aquest estiu n'hem vist un exemple. Mantenir el Parlament tancat i plens de contradiccions. Només li ha donat ales a la senyora Arrimadas i al senyor Rivera per passitjar-se per Catalunya, traient llaços grocs com si darrere d'això hi hagués alguna cosa de valentia. I jo els vull dir, saben el que és valentia? Valentia són les persones que cada dia posen els seus cossos davant de sa casa per aturar els desnonaments. Això és valentia i no traure llaços grocs dels pobles de Catalunya. I per cert, senyora Arrimadas, nosaltres no som els salvavides de ningú. Nosaltres defensem la vida de la gent comuna i defensem els drets i les llibertats. Els salvavides són vostès, que són els salvavides del partit més corrupte d'Europa, que es diu Partit Popular. Eixos són vostès. Li he dit que també parlaria d'esperança, que no és res més que parlar de tots aquests anys de mobilitzacions en defensa dels drets i de les llibertats. La gent expressa les seues esperances d'una Catalunya que és capaç d'avançar cap a un futur millor, una Catalunya més justa, que compte amb totes i que puga decidir el seu futur. I davant l'actual frustració, ara més que mai, cal parlar d'esperança i cal parlar d'oportunitats i de sortides. Vostès van dir que res podria canviar sense la independència i que calia posposar-ho tot, però hem vist que no és així. Catalunya ha sigut una de les protagonistes fonamentals per treure el Partit Popular del govern de l'Estat. Eixe partit que tant de mal ens ha fet a Catalunya i a la resta de territoris de l'Estat. Un partit que és incapaç de fer política. Un partit que s'amaga en paradisos fiscals sota les porres policials i sota les togues dels jutges. Doncs bé, hem aconseguit sortir d'aquella etapa i podem avançar cap a una de nova. Veiem que sempre que Catalunya avança, Espanya es mou. Sabem. Sánchez i l'actual PSOE no ho són el govern del canvi que nosaltres voldríem. Insisteixo, no ho són. No és el govern valent de l'Ajuntament de Barcelona que s'enfronta als lobbies per intentar baixar la factura de la llum i al que ningú li trobarà mai una vinculació amb figures tan menyspreables com el comissari Villarejo. Ho sabem. Però també sabem que avui estem en molta més disposició de fer valdre els diputats i les diputades catalans i també d'aconseguir que aquesta sigui una verdadera etapa de transició al canvi que acabe d'una vegada per totes amb l'herència de Mariano Rajoy. Com a primera força catalana al Congrés, nosaltres els donem la mà per estirar des de tots els fronts i deixar ben clar que qualsevol solució i qualsevol proposta política haurà de ser votada pel poble de Catalunya. I la nostra aposta sempre ha estat ben clara. Relació bilateral amb l'Estat amb sobiranies compartides, una agència tributària pròpia i una reforma del sistema de finançament, perquè el que tenim actualment és una vergonya. Ara se'ns ha obert una finestra d'oportunitats en la qual Catalunya pot tornar a ser protagonista. Això sí, si construïm futur i vida a partir de les esperances de tanta i tanta gent. Ara tenim oportunitat de consolidar un bloc progressista ací i a l'Estat que ens faça ser exemple a tot un continent que és Europa,
on el racisme, la xenofòbia i l'exclusió dels principis i valors europeus s'estan estenent arreu per la manca de resposta d'unes elits que continuen aplicant les mateixes receptes d'austeritat que ens han portat fins ací i que només han creat i multiplicat la desigualtat, la injustícia i la desprotecció dels nostres pobles. En aquest context és encara més important que sapiguem bastir i posar damunt la taula una proposta política que genere consensos a Catalunya i que ens faça estar a l'avantguarda d'Europa. I per a fer-ho necessitem audàcia, intel·ligència i generositat. Europa és ara mateix per a Catalunya un espai clau per a denunciar la repressió. Ho sabem, està bé que sigui així i així ha de continuar, però no pot ser només això. Ha de ser molt més. És cert que vostès i nosaltres tenim una aproximació que és radicalment diferent d'Europa. La nostra mirada és de futur, entenent Europa com el camp de batalla polític on abordar reptes com el canvi climàtic, les desigualtats i el poder oligàrquic financer, una política comuna d'immigració i asil que siga compromesa amb els drets humans i el combat a l'extrema dreta, en totes les seues declinacions, que en són moltes. Així, la democràcia i els valors de la ciutadania han de ser els pilars i per això hem de fer una proposta política sòlida a Catalunya que siga un exemple per a Europa. I com ja li he dit, també volia parlar de vida. Vostè acostuma a parlar molt de vida. Ahir no va parlar de vida, jo crec que no estava d'humor. El que no tenim clar és a quina vida s'acostuma a referir vostè quan parla al Teatre Nacional o, per exemple, al seu discurs d'investidura. Perquè les feministes, quan parlem de vida, parlem de posar la vida al centre de les decisions i de les polítiques. Parlem d'una vida que pagui la pena viure-la. Una vida en mayúscules. I per això som una força que lluita per la democràcia real i defensem la ciutadania davant dels lobbies hotelers, dels energètics, dels fons Voltor, davant d'un govern de la Generalitat, que el que veiem és que només gesticula i fa retòrica buida, perquè està ple de contradiccions. Tenim un govern a Barcelona, però també a molts altres municipis de Catalunya, que estan democratitzant la vida pública, que estan defensant els béns comuns i que estan resolvent els problemes quotidians de la ciutadania. Davant d'una Generalitat que no és operativa, els municipis estan donant la cara i per això fem coses. Fem coses com, per exemple, a Barcelona, ja ens hem connectat a la nostra pròpia xarxa elèctrica per prescindir d'Endesa. Per això estem fent polítiques feministes que són pioneres a tot Europa. Per això, perquè estem del costat de la ciutadania i no dels lobbies, hem aprovat que el 30% de les noves promocions privades d'habitatge tinguin preus assequibles. Ho hem fet a Barcelona, ho hem aprovat a Tordera i estic convençuda que vindran molts i molts més municipis. Perquè el municipalisme ara mateix és la principal força transformadora que té aquest país. I la Generalitat, massa sovint, en lloc d'ajudar, el que està fent és bloquejar, complica la vida i fa de tap. I amb aquesta realitat damunt la taula, no puc estar de preguntar-li, senyor Torra, vostè de quin costat està? Si està del costat de la vida, que és el costat de la ciutadania, o si està del costat dels lobbies. Complirà amb els ajuntaments o aprofitarà la Generalitat per fer campanya electoral? Perquè, entre d'altres coses, des del govern s'estan prenent i s'estan duent a terme determinades mesures, determinades accions, vegades per acció, com la subhasta d'immobles buits en lloc de posar-los com a habitatge social, o d'altres per inacció, no atenent els ajuntaments en la necessitat de posar més efectiu de Mossos d'Esquadra, que diria que no responen a les necessitats de la ciutadania. Responen, en un cas, als interessos dels lobbies i en un altre cas responen a interessos partidistes i electoralistes. I li puc posar més exemples on tornen a caure en el simbolisme i on els seus discursos xoquen amb la realitat i amb els seus fets. Mentre vostès parlen d'aconseguir que la Costa Brava siga declarada reserva de la biosfera, això ho tenim per un costat, i per un altre què fan? Tanquen els ulls davant de projectes que a Begur, a Llançà, a Cadaqués, a Tossa de Mar, a Palamós, a Palafrugell volen construir nous habitatges. D'una banda, amplien el parc natural de l'Alt Pirineu, però per una altra no són clars en prohibir les extraccions de tungstè a Salau al mateix parc natural en contra de la seva gent i en contra del que diu la plataforma Salau. Mentre per un costat parlen de turisme sostenible, què fan per un altre costat? Aposten pel turisme de xoc amb el nou Barcelona World disfressat amb un canvi de nom. Un altre.
La seva política de mobilitat passa més pel desdoblament de carreteres que no pas per l'aposta de noves infraestructures de transport com el tren-tram a Tarragona i que a més seria un element d'equilibri territorial. I el cas de les Terres de l'Ebre ja és el més sagnant de tot. Les Terres de l'Ebre, les terres oblidades. És l'únic territori que ara mateix continua perdent població. Estan per sobre de la mitjana d'atur. Vostès no han demostrat interès per a revertir-ho. De fet, n'hi ha un pla estratègic de Terres de l'Ebre que està tancat a un calaix i sembla que sota 7 claus, perquè d'ahir no surt. I per si fora poc, han enterrat el nou projecte d'hospital que estava planificat des de feia anys. De fet, estava planificat des del tripartit. Imaginen si fa anys. Així és com vostès cuiden la vida? Li diré què significa per a nosaltres cuidar la vida, perquè això no ho és. Li posaré un exemple, però demà concretarem molt més quan parlem de les propostes de resolució que hem registrat i, per tant, ara faré una pinzellada. Imagine una família d'una mare amb 2 filles. La nena petita es pot dir Núria o es pot dir Fàtima. Tindrà igualtat d'oportunitats, independentment de quin siga el codi postal del lloc on ha nascut i del lloc on viu. Fins que tinga 3 anys podrà anar a una escola bressol pública perquè la Generalitat complirà amb la seva responsabilitat de finançar la part que li toca. Quan passi a P3, anirà a una escola que no estarà segregada ni per llengua, ni per sexe, ni per renda. I si cal, tindrà una beca menjador. I a més, ella i tots els seus companys i companyes rebran una educació que serà feminista, que les apodere per lluitar contra el patriarcat, que ens està matant. Un incís vull fer així. Nosaltres estem demanant que es transfereixen d'un sol cop tots els recursos del Pla Estatal contra les violències masclistes a ajuntaments i a comunitats. Senyor Torra, li pregunto si vostès estaran amb nosaltres reivindicant aquesta transferència d'un sol cop. Ens agradaria saber-ho. Tanque l'incís. Ara pensem en la filla gran. La filla gran té 17 anys. Pot sortir per la nit tranquil·la, sense por a agressions. I a més, pot anar a la universitat, perquè no ha de pagar les taxes més altes d'Europa. I aquesta família no veurà el drama del desnonament del veí de davant, perquè no hi haurà gent sense cases ni cases sense gent. Això està a les nostres mans. I així torno a obrir un altre parèntesi. Nosaltres ja hem dit que no donarem suport als pressupostos de Pedro Sánchez si no tira endavant la llei per limitar els preus del lloguer. Li torne a preguntar, estaran del nostre costat pressionant per aconseguir-ho? Tanca el parèntesi. I potser la mare, en un moment donat, tindrà problemes econòmics, però no s'angoixarà, perquè podrà rebre la renda garantida de ciutadania. No com ara, que només s'han aprovat un 5% de totes les que s'han demanat i s'està fent una gestió nefasta. El que està passant amb la renda de ciutadania és una vergonya i cal solucionar-ho ja. I l'àvia, ja amb això acabe, l'àvia viu molt a prop, però no la poden cuidar perquè estan tot el dia treballant. I no haurà d'esperar anys i anys una plaça en una residència pública, perquè aquestes històries sabem moltes vegades com acaben tristament. Això és cuidar vida i això implica fer polítiques compromeses nítidament amb el 99% i escoltar els moviments socials, des de la PA a la marea pensionista, per la sanitat o l'educació pública, del volem acollir, la lluita feminista, l'antimilitarisme, els que defensen l'aigua i el territori. Catalunya té un teixit associatiu i social que és un orgull i que és pura vida. Per tant, els han d'escoltar. Si vostès parlen de vida, el que han de fer és invertir en present i en futur. Les bones paraules ja no serveixen perquè les hem escoltat massa vegades. Pel que anem escoltant, perquè després anem escoltant les intervencions, podríem arribar a un gran acord social. Ara, insisteixo, una cosa són les paraules i altra cosa són els fets i demà veurem en què ens podem posar d'acord i en què no. El que calen són uns pressupostos socials, senyor Torra, que han de tindre de socials alguna cosa més que el cognom, que ja ens coneixem. Per cert, inestabilitat a Espanya, també vull avisar, vol dir rebre 500 milions d'euros menys per a poder tirar endavant polítiques socials. Això també calia especificar-ho. I també cal negociar un nou sistema de finançament, perquè l'actual és absolutament injust.
Però alhora, des de Catalunya també podem fer molt. Podem fer una reforma fiscal, que no va precisament en la línia de baixar els impostos als casinos, sinó que va en la línia de pujar els impostos als rics, que no a les classes mitjanes, als rics. I a més, un pla de lluita contra el frau fiscal, que vostè ja l'ha anomenat. N'hi havia un, el que passa és que jo no sé si s'ha perdut en algun calaix. I vaig acabant. Durant el procés vostès han repetit com un mantra la famosa frase del tenim pressa i ahir la van tornar a posar damunt la taula. Però, president, l'època d'accelerar o de rebaixar la velocitat en funció dels interessos partidistes ha acabat amb el fracàs de la via unilateral. Ara no podem perdre temps perquè estan en xoc les esperances de moltíssimes persones que es van mobilitzar per defensar les seues institucions, els seus drets i les seues llibertats. Per tant, posem-nos a treballar ja en la taula del diàleg i en un pacte de claredat. No podem perdre temps perquè la nostra gent necessita respostes als problemes de la vida quotidiana. Cal una agenda social de canvi de manera urgent. No podem perdre temps per a construir un futur millor, per a reconstruir Catalunya per a tots i per a totes. I ara no confongui el no podem perdre temps en posar terminis impossibles que només ens posaran en una situació encara més complicada. Acabe ja. President, ara hem d'aturar-nos, mirar-nos als ulls, reconèixer-nos els uns als altres i posar-nos a treballar pel bé comú del poble de Catalunya. Surtin de les seves contradiccions, escolten per fixar un rumb viable per sortir d'aquesta frustració. No generen més falses esperances perquè la gent no s'ho mereix. Gràcies. Gràcies, senyora Albiach.